Tània, ja ens tenim canal. Si és que sempre estem igual. Com us estiguem? Si és culpa teua. Hola, os presente a Tania Ferri. Es la nueva alumna de la clase. Hola. Hola, em dic Beatriz Montaner. Tu d'on vens? Ai, sí, de veres? La és la meva iaia. Com es diu? Es diu Antònia. Ah, l'Antònia, tot el món la coneix. Ah, clar. Sí, però bé, després parlem que no vull perdre el primer dia. Oye, t'agradaria que un d'aquests dies quedarem i t'ensenyo el poble? Sí, m'agradaria. Yes, if you have someone to love, it brings happiness. If you have someone, your boyfriend or a girlfriend, or someone you love. Hola, puc passar-me amb vosaltres? No, vaig en ella. Ui, ho sent.
is the eye of the mountain below. Keep careful watch of my brother's souls. And should the sky be filled with fire and smoke, keep watching over during sun.